aquí avui, la Khadija al Mourabit, que ens explica el retorn a les seves arrels i tot això, aquest viatge, com sempre, aquest viatge que és el que implica en la seva visió del que era i el que és avui dia el nord del Marroc. Ens acompanyarà la Marta Lacima, que és companya del FET a Sant Feliu i és periodista col·laboradora de la BBC. Ella farà les tasques de traducció i avui tenim, com us deia abans, especialment a la Khadija, que ens vol dir 4 paraules per preparar-nos per veure aquest documental. Thank you very much, Khadija. You're welcome, gracias. Hola. I will do this in English because my Spanish I understand, but I'm not good at speaking it. Farà la seva introducció en espanyol perquè no el parla en anglès, perdó, perquè no parla espanyol, l'entén però no el parla. I wish to welcome you at Le Viaje de Khadija, and also not for me alone, but the Abdelkader Ben Ali, who was the person who thought of doing this documentary. Benvinguts al viatge de Khadija, no només de part meva, sinó també del director, que és el que va pensar en fer aquest documental. And of course the director Tarek El Idrissi, who could not be here, unfortunately. I del creador de la idea, que els dos, cap d'ells, lamentablement han pogut venir aquí. And I would like to thank all the volunteers of the Mostra Cinebash for asking me to come to their beautiful film festival about Africa. Gràcies als voluntaris de la Mostra del Cinebaix per oferir-me la possibilitat de venir al seu petit festival de cinema sobre Àfrica. And when you hear the title of the movie, the Viaje de Khadija, meaning the trip of Khadija, it does not actually concern only my trip, but there is a lot more. Quan veieu el títol de la pel·lícula, el viatge de Khadija, no només té a veure amb el meu viatge, sinó sobre molt més. And although it is about the Rif, I hope that you will find some things that are also applicable to you and that you will recognize in your own identity. I tot i que parla del Rif, espero que també trobeu elements amb els que us sentiu identificats i que també tenen a veure amb la vostra pròpia identitat. There will be a discussion afterwards, so I am very eager to hear your questions or remarks after you have seen the movie, and I wish you a lot of fun and enjoy it, please. Després tindrem un debat, per tant em quedo amb les ganes de saber els vostres pensaments sobre la pel·lícula, així que us deixo gaudir i parlem després. Thank you. Molt bé, Gràcies. moltes gràcies. Doncs això veiem la pel·lícula i tot després aprofitem la presència de la Khadija per preguntar-li qüestions que ens interessin sobre la pel·lícula. Moltes gràcies. Si voleu fer alguna consulta directament, si no, obriré jo el foc. Mira, ja tenim aquí una consulta. Yo soy un rifeño también. Gracias. Y al ver este documental, la verdad que es... Al ver este documental, la verdad que he emocionado bastante. En primer lugar, el añoro, ¿no?, de una extranjera, por ejemplo, bueno, de una rifeña que vivía o nació afuera, un añoro en principio a su familia, después de un lapso de mucho tiempo, y la valentía de la mujer rifeña, sobre todo la abuela Mamá Lel. Y lo que me ha gustado mucho es la mujer rifeña que todavía hay una esperanza de que puede liberarse de unas esposas tradicionales, religiosas sobre todo. Y me gustó la cuestión que estaba la Khadija hablando con su tío, sobre todo cuando le cuestionaba, por ejemplo, el cambio en las tradiciones, que la religión hubo modificaciones según cosas que hacen que la sociedad puede desarrollar y avanzar en este sector. Es decir, cuando a lo mejor en la tradición musulmana, si hay un ladrón, se le puede cortar la mano. Eso que es cierto, que se hacía antes, antiguamente. Y ya no se hacía porque es absurdo, es brutal. Entonces,
Y ya también le cuestiono entonces cómo hemos llegado a modificar esto en la tradición, aunque su tío le ha dicho que lo que es de profeta y lo que es del Islam no se puede tocar. Pero claro, es un muy buen ejemplo donde se ha hecho una modificación. Es decir, aquí la mujer también puede decir, pues mira, que tampoco es tan necesario llevar un pañuelo, ¿no? Es una cuestión fundamental y aquí donde podemos encontrar cosas que se pueden hacer avanzar bastante a la mujer, sobre todo la mujer musulmana o la mujer del mundo en general, y romper todas las esposas que la marca el hombre a través de muchas cosas, o la religión, o las tradiciones, o estas cosas. Y hasta ahí, le agradezco mucho y la verdad que es un placer para mí ser un rifeño de la misma tierra de Mama Alner y la Khadija también. Gracias. Muchas gracias, Mohammed. Thank you very much. You said you became emotional, and that makes me a bit emotional also, hearing you talk. Ella se emociona también de que tú te emocionaras con la película. And what you said is true and very necessary to be said also, you as a Rifian man. Es muy necesario que alguien como tú, como un hombre del RIF, diga estas cosas. Because within struggles for justice, for whatever gender, it is important to be solidary and supporting each other. Porque en la lucha por la igualdad del género que sea, es importante que estemos juntos en esta lucha. Because injustice regarding to gender is hurting like everybody. Porque la injusticia de género hace daño a todo el mundo. As you can see also in the movie that some men like my uncle, even though they want change, it's very hard because of the pressure surrounding them. Como podéis ver en la película, gente incluso como mi tío que quiere el cambio está presionado y por lo tanto es más difícil para él luchar por este cambio. And of course the documentary could not be possible without the collaboration together with Tariq, Abdelkader and all the people who helped. Also Ivan Ruiz, who is the director of photography, and I will say the names also, and Robert Montero. So you have a lot of people behind the scenes that have contributed to make this film look great, and also the Rifian people, of course, that we met in other. Esta película no hubiera sido posible sin la colaboración de muchos hombres, director de fotografía, así como de toda la gente del RIF. Yeah. Should I say the names again? Or Sí, va a decir ella so los nombres. Robert Montero, Ivan Ruiz, of course, yeah. So, and what you said is that yes, indeed, we do need change, and we need to keep talking about these things. And of course, there is hope. There is always hope. Como dijiste, necesitamos cambio, necesitamos seguir hablando de ello y por supuesto hay esperanza, siempre hay esperanza. Yeah. So thank you. Moltes gràcies, m'ha agradat molt també la pel·li. I bueno, com a dona també haig de dir que he estat visquent 7 mesos a Nador i realment tot el que mostra la pel·lícula ho puc atestiguar, que ho he viscut en la meva pell. I bueno, jo crec que és igual o inclús pitjor que com narra la pel·lícula, la situació de la dona a Nador, al RIF, bueno, el que jo conec del RIF, i realment és molt difícil. Però per altra banda també haig de dir que la gent superafable, se li agafa molt de carinyo i tot i que no va ser fàcil viure per allà, no va ser per mi fàcil viure allí, li vaig agafar molt de carinyo a la terra i inclús la trobo a faltar. I bueno, moltes gràcies. També crec que potser seria bo contextualitzar una mica la situació social i política del RIF, que crec que també influeix molt en la situació de la dona, perquè he viscut a altres zones de Marroc i crec que és diferent. Crec que està pitjor a Nador per la qüestió sociopolítica. Bueno, moltes gràcies. Of course, there is difference in where you go in Morocco, that there are certain things that as a woman it's more easily to do, like walking on the street.
Hi ha diferència en les diferents àrees del Marroc en com de fàcil és fer certes coses per una dona, com per exemple caminar pel carrer. And of course, for me as a Moroccan Riffian woman that lives in Amsterdam, I have certain freedoms a bit more in Amsterdam, in the Netherlands. I per ella, com una dona del Rif, nascuda a Marroc, però que viu a Amsterdam, nota aquesta diferència encara més i en relació amb Amsterdam. But the thing is that street harassment is everywhere, all over the world, and also all in the whole of Morocco. Però el tema és que l'assetjament al carrer que mostrava la pel·lícula està a tot el món i a tot el Marroc. So I do agree with you that certain things are a bit harder for women in Nador. Estic d'acord que les coses són una mica més difícils, algunes coses són més difícils per les dones al Marroc. But I cannot say that it is the hardest in Nador. Però no puc dir que Nador sigui el lloc on són més difícils. Yeah. So also thank you very much for what you said, and I'm very honored that you are telling me that you lived in Nador. Sorry that you had a hard time. Gràcies pel que ens has explicat, em sento honrada que hagis del que ens has explicat de Nador i em sap greu si vas passar alguna situació difícil. Yeah. And I just want to say that regarding to the socio-political and historical context, that the situation in the Rif and in actually the whole of Morocco is also the reason why the people were demonstrating regarding to the Hirak that's happening there. I pel que fa a la situació sociopolítica i històrica de context que deies, també és veritat que és per aquesta situació i per aquest context que la gent està protestant actualment. And I would say that the women also were demonstrating, even though a lot of times you see in the social media a lot of pictures of men, but there were also women that were always on the forefront of the demonstrations, organizations and more. I hem de dir que també les dones han estat protestant i han estat les que han estat a primera línia de les protestes, tot i que als mitjans i a xarxes socials només veiem homes en la majoria de casos, les dones també estaven a primera línia. So although it's hard, also in Nador it's very hard, but there are also very strong women there that I personally also met, that you see in the documentary, but also that you don't see in the documentary, that I know of, that are working very hard alongside also Riffian men from Nador to better the situation, but unfortunately it does not go as quick as we want. I tot i que la situació és difícil, també hi ha moltes dones que estan lluitant molt, dones que ella personalment ha conegut, algunes surten al documental, d'altres no, i són dones que estan lluitant al costat d'homes rifenys per aquesta lluita també. Yeah. And also regarding to the situation, I mean, you have also stories coming from Casablanca, like the girl on the bus who was harassed, etc. So that's why I said I cannot say that it's the worst in Nador, because it will negate the experience of women elsewhere that actually suffer from this harassment and oppression. També arriben notícies d'assetjament d'altres llocs del Marroc, com a Casablanca, on fa poc va haver notícies d'una noia que va ser assetjada al bus, i per tant no pot dir que la situació sigui més greu a Nador, perquè això negaria la situació que també existeix en altres zones del Marroc. And in Nador you have also this mentality that has to change, and because of what is very psychological to humans, social pressure and peer pressure, it's not easy to do things that are not usual, so somebody has to start. I, bueno, el que diu és que la situació de nou és complicated. Que a vegades, per al simple fet de que els humans, coses com la pressió social ens afecten molt, és molt difícil començar aquest canvi, però a Nador s'està començant i per algun lloc s'ha de començar. Thank you very much for the film and for being here. It's been very inspiring for all the feminism movement, even here, no, in Spain, in Barcelona. I was wondering if you have the answer why before women were better treated, or better. Why this point of view of men changed in the time? I mean, why it went from a matriarchal society to a more patriarchal society?
Yeah, because when you were arguing with the other women, no, the actors, and they said that women before were more venerated, or I don't know how they said, but do you feel that it was better before and now it's becoming worse, and why? What do you think? Perquè creu que la societat ha passat d'una societat més matriarcal a una més patriarcal, que perquè la visió dels homes cap a les dones ha canviat, com deia, quan s'ha reunit amb les altres tres dones. Well, the thing is that, do you have a whole evening? Teniu tota la nit per comentar-ho? Good question. One of the reasons is one of the girls' medium, for example, also stated regarding to a stream of Islamic stream called Wahhabism that comes from Saudi Arabia. Una de les raons ja l'ha mencionat una de les altres persones quan parlava del Wahhabism. Wahhabism. And this particular stream from Islam is also from a very patriarchal societies. Saudi Arabian society is very patriarchal. Que és una branca de l'Islam que ve d'una societat molt més patriarcal. And I would like to add that there are a lot of different streams within Islam, and I mean, this is just one. Dins de l'Islam hi ha diferents branques i el rol de la dona canvia d'una a l'altra. And so this has a lot of effect on how people perceive gender relations. I això té una gran influència en com la gent percep les relacions de gènere. So it's more patriarchal. But then there you have also the historical context of Morocco. Però llavors és més patriarcal, però el context històric del Marroc, Yes, with the colonial past. amb el passat colonialista, Because even though we had a matriarchal society, there were patriarchal rules implemented, for example, by France. perquè tot i que ells tenien una societat matriarcal, va haver-hi normes patriarcals implementades per exemple, de la societat francesa. See, and for example, to give you a very concrete example, is there were Islamic religious, how do you say, like imams, and they wanted, when Morocco was still a colony of France, and they wanted to, they said that education should be implemented also for girls. Hi havia, quan tenien encara aquesta societat matriarcal, hi havia imams islàmics que defensaven que havia d'haver-hi una educació per noies. Yes, and then you have Lioti, I llavors hi ha Lioti, who was a very interesting figure within the period of colonization of Morocco, una figura molt interessant en el període de colonització francesa al Marroc, who did not want this to happen because he wanted that Morocco would stay traditional because it was good for tourism. que no volia que això passés, volia que el Marroc es quedés com així perquè era bo pel turisme, que quedés tradicional. And this is not something I'm just telling you because I think it's my opinion, but it is researched. I això no és només una opinió, sinó que s'han fet investigacions al respecte. So to conclude, matriarchal society which has been influenced by different external patriarchal societies and cultures, including the Wahhabistic religious part of it and the old colonial rules that were implemented within Morocco, which were patriarchal. You can, yeah. Com a conclusió, tenim una societat matriarcal que s'ha vist influïda per diferents altres societats i cultures patriarcals. So that is part of the answer of why the Amazigh culture, who used to be in the Rif, for example, very matriarchal, but is becoming more and more patriarchal. Això és només una part de la resposta perquè una societat matriarcal s'està convertint cada cop més en una societat. But of course there is much more to this answer, and there are other Imazighen, for example, in southern Morocco, who do still have certain matriarchal aspects of the culture. Però hi ha molta més part d'aquesta resposta i fins i tot cap al sud del Marroc hi ha més Amazigh que mantenen aquesta societat matriarcal. Bueno, primero, antes de expresar mis impresiones sobre el documental, doy gracias a los organizadores que organizan este acto y los que proponen este documental, que lo veo importante.
Bueno, lo que trata el documental es un problema que existe en nuestra sociedad, tanto en el RIF y en Marruecos, pero mucho menos en el RIF. Hay machismo, una sociedad patriarcal, la religión también, y lo que me queda también en la cabeza, en la memoria de este documental, bueno, antes hay también el tema de inmigración, cuando la gente echa de menos a la familia, la tierra y tal, y tal, y tal. Eso lo sentimos también, pero lo importante, lo que veo yo, es el diálogo entre la chica, la Khadija, y su tío. Su tío, aunque parezca una persona moderna que también vive en Europa y tiene una cultura de Europa también, pero en el tema de religión, muchas cosas no puede aceptarlas. Pues esto existe. No es problema de el tío o mi tío o mi padre, pero es el problema de la estructura cultural y social de la sociedad en que vivimos. Y es muy difícil y también ese tema de las chicas que no pueden llegar, por ejemplo, a la universidad, aunque hoy día hay muchas chicas que están en la universidad, están estudiando. Pero, por ejemplo, en mi familia tengo hermanas no llegan a la universidad, pero yo fui a la universidad. ¿Por qué? Porque soy hombre. Pero si comparamos con la época de antes, la madre no ha estudiado nada, por lo menos las hermanas llegan al nivel secundario, por lo menos. Y en el RIF, ahora la Khadija antes habla un poco de Al-Hirak, ¿no? El movimiento social que hay ahora es un movimiento, has señalado a eso, ¿no? En una palabra, un movimiento social que tiene reivindicaciones sociales y económicas. Y en el día 8 de marzo de 2017, el Día de la Mujer, muchas mujeres en la ciudad de Alcosima salieron a la calle. Bueno, todos lo ven como una cosa histórica, pero lo que pasa, y también pasa una cosa relacionada con la religión, cuando nace el Zafi, entra a la mezquita para charlar y para hablar con el imán, porque el imán dice que este movimiento social que hay es fitna, es una cosa que daña a la sociedad y también no es permitida por el Islam, por ejemplo. Pero ¿de qué Islam habla? Islam oficial del rey, porque el rey es en la constitución, es el rey, el jefe de los musulmanes y de los creyentes de Dios, así se dice en la constitución. Y cuando nace el Zafi, dice al imán, no tienes derecho a usar, nace el Zafi es el líder del movimiento de REF. Dice al imán, no tienes derecho a usar la religión para atacar a nuestro movimiento legítimo que reivindica demandas sociales y económicas, derecho a trabajo, derecho a sanidad, derecho a enseñanza. Se presenta cómo se usa la religión, porque los que dominan y los que tienen el poder tienen intereses, tienen que mantener el poder con la religión. Por eso, por ejemplo, cuando la Khadija habló con su tío, él le dice, ¿por qué no cambiamos un poco lo que tenemos en la cabeza o la interpretación que tenemos al Corán y a la religión? Esa mentalidad, esa opinión existe. Este punto de vista existe en la sociedad marroquina y musulmana también.
hay imanes y hay investigadores que dicen que tenemos que cambiar algo tiene que cambiar, no tiene que quedarse así. Pero lo que pasa es que estos están en la sombra, porque con la tecnología que hay, mucha tecnología, en los canales, los que tienen petróleo, Arabia Saudí, Irán y tal, dan dinero a los imanes para que transmiten un discurso contra avanzar e ir adelante. Y gracias y perdona por First of all, thank you for your very good elaboration on the situation. Gracias por tu elaboración de la situación. And the situation is always more complex than given at face value. La situación siempre es más compleja de lo que vemos. Yeah. And I understand that there is also a power structure at play here. When I talk to my uncle and others. Y ella también se dio cuenta de que hay una estructura de poder cuando ella habla con su tío y con otros. Yeah, and of course everything can be used to exert a certain power and keep people in a certain way in a society. Cualquier cosa se puede usar para mantener el poder y para mantener las cosas en un cierto modo en una sociedad. But to have this conversation about certain issues, you need to start opening up the conversation. Pero para mantener este tipo de conversación en ciertas situaciones, tú también necesitas abrirte a la conversación. Because even though I agree with you, but there is also this issue that we have that we don't talk openly about certain issues. Estoy de acuerdo contigo, pero también tenemos un problema que es que no hablamos abiertamente de ciertas situaciones o de ciertos problemas. Or it seems as if we don't talk because it's people do talk, but it's not. I mean, within this documentary and open, and you know that is an issue that we have to take also our own voice. Pero puede parecer que hablamos, porque sí que tenemos conversaciones, se ven en el documento, pero también tenemos que coger nuestra propia voz. And just also show the world that we can have these conversations, like me with my uncle. It's not something that is like my uncle is older. He's my uncle, you know, and there I am discussing this with him and not agreeing, etc. But in the end, the love is there. Y hay que mostrar al mundo que podemos tener estas conversaciones. Ahí tenemos a su tío, que es de una generación mayor, y ella está allí discutiendo y presentando las cosas de una manera distinta. Yeah. Y lo que hay que hacer es mostrar que podemos tener estas conversaciones. And just taking out certain stereotypes that people have of Riffian people and showing them like, no, that is not how it is that you think. Y eliminar algunos estereotipos que la gente tiene de la gente del RIF, cogerlos y decir no es así como tú lo piensas. Because also a power structure that is suppressive is also the way a people is perceived. Porque también otra estructura de poder que nos afecta es la manera como la gente es percibida, como la gente no es percibida. Yeah. And I think that with the Riffi people we have long there is long this idea upheld to the world that our struggles have not been known as well as the way we know them. Y existe, bueno, las luchas y el proceso que ha pasado la gente del RIF no se ha visto en el mundo, la gente no se conocen en el mundo de la misma manera que se conocen en el RIF. Entonces hay que luchar para que estos estereotipos se eliminen y la situación real se conozca. And why am I saying this is because, for example, in my situation, I am born and raised in the Netherlands. There have been Moroccans in the Netherlands for more than 40 years now. And people in the Netherlands, the Dutch people, most of the time they don't know the specific issues, what is going. They have this idea of Morocco, and they don't even know that there is Riffian people and there is different types of Moroccans, and that the Moroccan identity is very complex. Ella nació y creció en Holanda, e incluso en Holanda, donde hay gente marroquí desde hace 40 años, los holandeses no conocen la situación, no saben que hay diferentes partes de Marruecos, no saben qué situación hay en las diferentes áreas de Marruecos. And so what you have then is when the Hirak happened, like in the Netherlands, they were like, what? Whoa, what's happening there? What is this?
what is happening, why these demonstrations. Y entonces de repente cuando empiezan las protestas, la gente en Holanda es como, uy, ¿qué está pasando? ¿Qué son todas estas protestas? ¿Por qué? Yeah. And luckily we have social media now, because we know, of course, that that is also something why the world knows what happens there. Y por What suerte happened ahora there. tenemos redes sociales, que es la razón por la que ahora el mundo sabe lo que está pasando en el río. And then it was up to the Riffian people to explain what is happening and then try to get solidarity, because you cannot fight a repressive power just solely and alone. You need to have a lot of allies. Y es por eso que la gente del RIF entonces pudo explicar lo que estaba pasando al mundo, porque tú no puedes luchar solo, necesitas apoyo global. And to just give you an example, because you mentioned 8 March and that women went out to demonstrate. Y solo para darte un ejemplo, porque has mencionado el 8 de marzo y que las mujeres salieron a la calle. The women wanted to demonstrate again in Al-Husima 8 March, and they were not allowed. They were repressed. Las mujeres quisieron otra vez este año salir y protestar y no se las dejó. And it was not the Riffian men who oppressed them. No fueron los hombres rifeños los que las reprimieron. It was the ruling power of Morocco. Fue el poder gubernamental de Marruecos. Mira, yo quería saber tu opinión sobre cómo crees que se puede trabajar, luchar, avanzar hacia ese desarrollo de la mujer, hacia una igualdad y una lucha justa por una igualdad entre género, y al mismo tiempo ser capaces de preservar aquellos elementos culturales y tradicionales que son identitarios y que son necesarios conservar también. Ese equilibrio, que seguramente es muy fino y es complicado, querría saber tu opinión, ¿cómo lo ves? Thank you for the interesting question. First of all, I don't think there is one size fits all solution. No hi ha una solució global que ens pugui ajudar a tots. Because although it's a gender issue, it doesn't mean that you have context within different countries, but also within different cities, villages, within different communities. Tot i que és una situació de gènere, tens situacions diferents, no només en els diferents països, però fins i tot en les diferents comunitats, ciutats, barris. So that's why this is where intersectionality comes to play. Per això ha de ser Sectionality. Interseccional, intersectorial. Transversal. Yeah. And not only on a global level, but also on a very specific individual level. No només a nivell global, sinó també a nivell específic i fins i tot individual de cadascú. Because even though you have certain things in culture that you want to keep and make things equal, I would say. Perquè tot i que hi ha coses en cada cultura que vols mantenir, that culture is made by humans. La cultura al final la fem els humans. You can change everything if you want. Podries canviar-ho tot si volguessis. You just have to be courageous to let go. Només s'ha de ser valent per deixar anar certes coses. And I think there are certain principles that you can use. I hi ha alguns valors, alguns principis que pots utilitzar. If you want something to be just, but it is not, it's something that is in the culture that is not helping to have a gender equality. Si tu vols ser just, però hi ha alguna cosa a la cultura que no permet arribar a la igualtat de gènere, then you should try to change that. Llavors hauríem d'intentar canviar-ho. Because, and also, I'm not saying that somebody else should decide on that. There should be women included. And of course also men, because again, everybody suffers when there is gender inequality. Quan no hi ha igualtat de gènere, tothom pateix, per tant han d'haver-hi homes i dones involucrats en aquest procés. But I think women should have a leading role within the struggle. Però les dones haurien de liderar en aquesta lluita. And like a way how you can do it is include more women in power positions, include more women in boards. Try to work towards more, for example, women who have a religious background and have like a religious authority to explain the religion also, and not only a group of elite men who decide for all others what it should be. I una de les maneres de fer-ho és incloure més dones en el poder, per exemple,
en el govern d'algunes empreses o l'administració, o fins i tot dones que tinguin un passat religiós o dones que hagin estudiat o que siguin investigadores de la religió, que també tinguin alguna cosa a dir, que no hem de tenir només un grup d'homes de l'elit decidint o explicant-nos. And also within culture, it really depends on who thinks that something is good in culture. Like if it's sexist men that think that certain things in culture are good, ask the women and see what they think about that kind of thing in the culture. Qui decideix que una cosa és bona o no en una cultura? Si hi ha un grup d'homes masclistes que creuen que certes coses són bones, preguntem-li a les dones. And I think it's an ongoing struggle and an ongoing conversation. És una lluita i una conversa que seguiran i que han de ser constants. I don't think that we can have a solution for everything within a few years. I think every generation has its issues. No trobarem una solució global en uns anys. Cada generació tindrà els seus problemes i la seva part de lluita. But what we can do as very pragmatic solution is try to look at other societies who are successfully implementing certain things to make it more equal. Però pragmàticament el que podem fer és mirar altres societats que estan lluitant i estan fent coses per tenir una societat més justa i més igualitària. And just to give you a very specific example is if you look at Iceland, for example, they have implemented a law lately that it is by law punishable if you pay a woman less than a man for the same work. I per veure un exemple molt específic, Islàndia acaba d'aprovar una llei que fa il·legal pagar una dona menys que un home per al mateix tipus de feina. And one can argue that, for example, within a specific culture, it is the man that it's culturally so that the man is the head of the house and that he brings in the food and the money and everything, and that is the reason why women are paid less or something. But that's nonsense, of course. I algú podria argumentar que en algunes societats l'home és el que surt, treballa i al final és el que porta el menjar a la família i que per això a la dona se li ha de pagar menys, però per descomptat això no té sentit. So yeah, you can change things in culture. It is possible, but it's not easy, but it's not impossible either. Es poden canviar coses en la cultura, no és fàcil, però tampoc és impossible. That's what I think. It's a very kind audience. Diu que sou molt macos, perdó. Estem majoritàriament en un públic que és occidental i per sort també hi ha companys rifenys que poden tenir, que podeu establir aquesta conversa, que és on ha d'estar aquest debat, en els pobles, en el poble rifeny, en el poble marroquí, en els diferents pobles on s'hagi d'iniciar aquests debats. Jo també volia comentar o preguntar-te quina resposta li donaries a totes aquelles persones que des dels feminismes blancs utilitzen aquesta visió que es dona dels pobles musulmans, generalitzant molt, i que l'utilitzen com una arma de racisme i d'estigmatització també cap a la dona, que la victimitza, la dona musulmana en general, i a l'home musulmà, àrab, etc. amb tots, que també s'utilitza com una arma per racisme, i com justificant invasions a països com l'Iraq per alliberar totes les dones o a l'Afganistan, les dones que pateixen. Com podem també deconstruir aquesta mirada pensant en el que també es viu aquí i les narratives que s'utilitzen aquí? Good question, thank you. I would say that, first of all, if you are trying to fight injustice, if you are trying to fight injustice and you are using injustice in part by victimizing others, then you are a hypocrite. Si estàs lluitant per la justícia però estàs utilitzant la injustícia com un argument per victimitzar els altres, ets un hipòcrita. Because if you have principles and you have white feminism and you say, well, we want the justice for all women,
Si tens principis i ets un feminista blanc que està lluitant per la igualtat de les dones, and you are objectifying Muslim women and using them as a tool, però estàs objectivant les dones musulmanes, then you are actually putting a knife in your own back. estàs posant un ganivet, bueno, és una expressió, però estàs posant un ganivet en la teva pròpia bossa. Yes, I think that is what I think about it, and I am not kindly towards people who use that, because Muslim women, they have their own voice, and if you see that you as a woman, your voice is taken from you because you are oppressed by patriarchy, and you start taking the voice of other women because they are Muslim and using them, then you are reproducing oppression that you are fighting against. Les dones musulmanes tenen la seva pròpia veu i si tu agafes aquella veu des del teu propi feminisme blanc i treus importància a la seva, llavors estàs reproduint el mateix procés. And that is why intersectionality is so important, because within intersectionality you have to be aware of different problems intersecting, like sexism, but also racism and discrimination, but also... I per això és tan important que el feminisme sigui transversal, perquè tu pots ser feminista, però també has de tenir en compte la part racista, perquè si no, perquè tot conflueix. Yes, and also your own position within society. For example, you can be oppressed, but at the same time have certain privileges. I la teva pròpia posició en la societat, perquè tu pots estar reprimit per una banda, però al mateix temps tenir certs privilegis. And this is the fact for everybody. Like intersectionality comes from the Afro-American woman called Kimberly Crenshaw. I això passa en tots els sectors. Per exemple, el tema aquest del feminisme transversal ve d'una dona afroamericana anomenada Kimberly Crenshaw. And she also states that you also have to be aware, again, of your position. Your positionality is how she calls it. So everybody has that positionality, even me, for being a Rifian Moroccan woman born in the Netherlands. I may be oppressed in certain aspects because I'm a woman and in Morocco or in the Netherlands, and in the Netherlands there is racism that I have to deal with. Aquesta Kimberly ho anomena posicionament, que vol dir que tu has de saber quina és la teva posició en la societat. Per exemple, ella, sent una dona marroquí que ha crescut a Holanda, ella és una dona, per tant està reprimida en Marroc i també a Holanda per ser dona, però també a Holanda per ser marroquina. But when I go, for example, to Morocco, and I am a high-educated woman, there is this privilege that I had the opportunity to go to university. Però quan va al Marroc com una dona educada i formada, ella té el privilegi de ser una dona que ha pogut anar a la universitat. And so I have family members that never could have the chance to study, and I have to be very aware of my own positionality within that relation, and that goes also for white feminists. I hi ha membres de la seva família que no han pogut anar a la universitat, per tant ella té un privilegi i ha de ser molt conscient d'aquest privilegi que té respecte als altres, i això doncs també aplica al feminisme blanc. And I think talking is always easy, but listening is very hard. Parlar sempre és fàcil, però és molt més difícil escoltar. Al llarg de la història, a les societats, a moltes societats han expulsat la seva gent, l'han fet emigrar, i aquesta gent que ha emigrat a diferents llocs ha mantingut contacte amb la seva societat d'origen i ha començat o ha retornat i ha fet canviar, ha fet modernitzar justament aquesta societat, la seva d'origen. Què esteu fent vosaltres, els emigrants marroquins, els emigrants del Rif, especialment a Europa, justament per intentar canviar i intentar reduir aquestes diferències socials que teniu o que hi ha en la vostra societat, especialment les diferències que hi ha entre homes i dones? Esteu organitzats? Ho esteu fent? És òbvio que el film és un pas, però feu alguna més? Gràcies. Yes, I do. I do a lot of things. And first of all, I just want to say that it is not me trying to dictate to people in the Rif
what they should do to change it. Sí, estem fent moltes coses. Primer de tot, no sóc jo, no és ella, intentant dir a la gent del RIF què és el que han de fer. Because of course I live in Amsterdam, you know, so... Perquè ella viu a Amsterdam, per tant... What I do is I listen. I listen to my family members, my nieces, my aunts, I listen to my uncle, I listen to my nephews, different people, friends, people I know. Ella escolta la seva família, escolta les seves nebodes, les seves tietes, el seu tiet, escolta els seus amics d'allà. And then I try to support, I try to take those voices, and of course I can never speak for anybody. I llavors intenta donar-los recolzament, agafar aquelles veus com a part del discurs. And what I can do is try to reproduce that voice and show it. I reproduir aquelles veus i mostrar-les. Yeah. So, having said that, I think a lot of immigrants from different countries that live in the diaspora or in the metaspora, I don't know if you can, I'll just say immigrants that live that immigrated. They are always affected by, everybody is affected by the place that you live in. It enters your identity, if you want or not. It enters, it changes you. For me, myself, as I said before, there is this positionality. I have to be aware also that I don't have a Eurocentric view to Morocco. Dit això, sí que és veritat que per qualsevol immigrant, quan tu marxes i vas a viure a un altre lloc, aquest lloc acaba formant part de la teva pròpia identitat i per tant quan ella parla ha de ser molt conscient de no estar tenint una visió que sigui eurocèntrica. Because even me as a Moroccan Rifian woman in Amsterdam, I need to watch out. So now your answer, now you will get your answer. I ara et contestarà. And that is that, yes, I do a lot of things. I am the president of the Moroccan Association in the Netherlands. Ella fa moltes coses, és la presidenta de l'associació marroquí a Holanda. And there we help Moroccan women who have a history of, for example, abuse or they don't have any status. I ajuden a dones marroquís que venen de situacions d'abús o que no tenen cap tipus d'estatus. And more, and everybody is welcome, of course, but we focus on Moroccan women. Se centren en dones marroquís, tot i que qualsevol persona és benvinguda. And the reality of being a Moroccan woman is that you are always a Moroccan, like also Moroccan men are also Moroccan always, but talking about specifically about Moroccan women, you are always influenced, you have always this reality where you have to deal with the Moroccan law, for example, the Mourabit. I sent una dona marroquina és part de la teva realitat que sempre hauràs d'estar en contacte amb la llei marroquina. So what we do is we try to help these women. And then we work a lot with organizations in Morocco. We have lawyers in Morocco, and that is the practicality of what I do further next to the documentary. Intenten ajudar a les dones marroquines i això ho fan mantenint constantment el contacte amb Marroc, tenen advocats a Marroc, estan en contacte amb associacions al Marroc i aquesta és la part pràctica del que fa a part del documental. Molt bé, gràcies. Gràcies, Khadija. Muchas gracias. Thank you for having me. Thank you very much. Molt bé, moltes gràcies per assistir. Podríem estar dialogant. Jo m'he quedat amb algunes preguntes més, però ha de continuar les projeccions a la sala. Permeteu, demà continua la mostra. Demà tenim un altre debat sobre... Veurem la pel·lícula Mourabit i després tenim un debat amb els autors d'un llibre que ens parlen de l'esclavisme a casa nostra, a Catalunya i a Barcelona. Molt interessant. Podeu continuar veient pel·lícules i el dilluns també teniu oportunitat de venir i veure potser pel·lícules que no heu vist, com jo, que podria venir a veure I'm Not Your Negro. Moltes gràcies per venir, moltes gràcies per donar suport a Cinebats. Moltes gràcies a la Marta.